ChatKit és un venedor digital que pots posar a la teva botiga perquè t'ajudi a vendre més i millor online. És un chatbot que pot parlar amb els clients que venen a la teva botiga 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, en qualsevol idioma, i per tant t'ajuda molt a buscar la gestió dels clients i a aconseguir vendre més productes sense que tu hagis de fer tota la feina. Un chatbot bien entrenado es capaz de automatizar procesos como la recogida de datos de registro, la respuesta a preguntas frecuentes, el envío de información actualizada o incluso la venta. Además, los chatbots hablan idiomas, con lo que podrán ayudar a cualquier persona, sea de donde sea. ChatKit, de fet, és un producte que ja existeix, que ja està desenvolupat, i l'empresa en si doncs, també està a punt ja de constituir-se com a empresa legal. I ara realment el que estem fent és la fase de prellançament, on el que estem buscant és comerços que vulguin provar la tecnologia, que ja existeix, però que vulguin provar-la, que ens donin el seu feedback, que ens ajudin a refinar-ho una mica més, de cara ja d'aquí uns mesos a llançar-lo comercialment com un producte viable. No todas las organizaciones tienen las mismas necesidades y no todos los chatbots son iguales. Es necesario personalizarlos y entrenarlos para sacarles el máximo potencial, porque no es lo mismo un chatbot que tu chatbot. Para conseguirlo presentamos ChatKit, nuestro servicio integral basado en una tecnología propia que permite definir bots a medida. Solo necesitamos la información clave de tu negocio y te devolvemos un chatbot preparado para atender a tus clientes.